En Xavier Pérez Esquerdó, que ens dirà ara mateix cap a on ens dirigim. Cap a la comarca del Baix Camp. Concretament anirem a Prades. Prades. Prades de bona terra. Sí. Vaig al tòpic, eh? Bones patates a Prades. Bones patates per l'alçada. Patates a bons llocs. A Prades també. Exacte. I anirem a casa de la Maria Rosa, que ens explicarà com es viu l'estiu a Prades. Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Truco de la segona hora a RAC1. Sí, digue'm. Estem fent un estudi d'estiu. Sí. I volem saber com es viu l'estiu a diferents poblacions de Catalunya. Sí. Com és l'estiu a Prades? Ui, amb molta gent, moltes festes. Una. Bueno, fem la festa del Cava, fem la festa major, fem molts concurs de gossos d'atura, fem moltes exposicions de quadres, hi ha un concurs de clarinet, que és internacional, moltes activitats a l'estiu aquí a Prades. Ja ho veig, ja. Quin tipus de turista els visita? De Reus, de Tarragona, de Barcelona... Del país? Sí. Estrangers? Estrangers a la resta de l'any sí que en venen, perquè hi ha residències i cases de pagès, com que fan moltes excursions, això del bicing, que diuen, o del cicling, o no sé com es diu. D'anar en bicicleta? Sí, van en bicicleta per la muntanya. Mountain bike. Això, mountain bike. És que soc una mica gran i no me'n recordo. La resta de l'any venen belgues, holandesos... Es menja bé? I tant que sí. Un plat típic. L'escudella, el conill en caragols... Fa una mica de calor, no, per Escudella? Ah, bueno, a l'estiu es menja de tot, amanides. Tinc entès que les patates són molt bones. Això sí, patates i avellanes. Com les cuinem? Les patates? Sí. Ui, es poden cuinar de moltes maneres. Són tan bones que no es desfan, queden molt bones fregides, queden molt bones bullides, guisades també. Qualsevol cosa, però que porti patata. Sí, a més són molt bones. Què té de turístic Prades? A veure, jo et parlo potser en passió de que és el meu poble, no? Clar, per això truco aquí. Les muntanyes de Prades són molt maques. Hi ha camins de muntanya, hi ha rutes de la ruta del Grèvol, hi ha una ruta que es passa per sota la Bellera, que és unes cinglades, tenim molt a prop Siurana, tenim el Tossal de la Baltasana, que és la muntanya més alta de la província de Tarragona. Carai. A veure, segur que ets de RAC1, no? Sí, senyora. Ah, doncs hi ha dies despejats des del Tossal de la Baltasana, que està a 1.200 metres. Es pot veure inclús la illa de Mallorca. Ostres, de veritat, m'ho diu? Sí. I què hauria de ser patrimoni de la humanitat? Per mi la plaça, el que passa que ara ja està tocada i ja és diferent. Ah, què té? O què tenia? L'han fet nova. I no li agrada, veig. Sí que m'agrada, el que passa que encara potser no està prou definida, perquè els arbres abans eren molt grans i ara són petits. Una mica el seu encant potser sí que l'ha perdut. Descrigui-me-la, sisplau. És una plaça quasi bé quadrada, amb porxos, l'església i la font. I acabem amb un eslògan. Vingui a Prades i... Què dir sí? Però què dir sí pot ser molt genèric de qualsevol lloc. Algo específic. Vingui a Prades I i... disfruti. També pot ser qualsevol lloc. Bueno, doncs disfruti de la natura i les muntanyes. O de la patata. Va, doncs fem així, eh? Vingui a Prades i disfruti del clima, de la patata i de tot l'entorn. Fantàstic. Doncs Rosa Maria, Sí, diguem. bon estiu tingui. Moltes gràcies. Adéu. Igualment, adéu. Gràcies. Adéu. Vingui a Prades i disfruti del clima, de la patata i de tot l'entorn. I sobretot de la patata. Però, escolta, que la patata va venir d'Amèrica i per què dius, Candela, que amb l'alçada va millor? Perquè l'alçada de Prades és precisament el que fa que la patata sigui bona. No, és el seu secret. La patata és un bon argument per anar-se'n a Prades i tants d'altres com totes aquestes festes, la festa del Cava, la festa major, la festa dels gossos, la festa dels gossos d'atura, la festa del clarinet. Fan moltes festes a Prades a l'estiu. La festa de l'Agustí Fornés tancat allà a la plaça quan neva. Exacte, doncs hi ha un munt de coses per fer a Prades i després de passar per Prades, avui no ens estarem quiets a la segona hora. De seguida traiem a passejar els gossos.